No. Sí? Hola? Ara sí. Perfecte. Bé, doncs, bona tarda a tots i a totes. Jo sóc la Sara Moreno, que sóc la persona que moderaré aquesta taula, que és la tercera taula, em sembla, de tota la jornada. I bé, bàsicament el que faré ara és una petita introducció de la taula, el plantejament, faré una petita intervenció i després aniré donant pas a les diferents ponents d'aquesta taula. En primer lloc dir-vos bueno, doncs que la taula s'ha plantejat sota el tema mercat de treball des de la perspectiva de gènere o amb perspectiva de gènere, i jo penso que així d'entrada, per presentar una mica el sentit d'una taula amb aquest plantejament en el marc d'aquesta jornada, és bo que tinguem en compte que per analitzar el que passa al mercat de treball cal tenir clar que el mercat de treball no és neutre al gènere. I això passa, entre d'altres coses, doncs, per introduir aquesta perspectiva de gènere, que vol dir que les desigualtats o les diferències que hi ha en el mercat de treball entre homes i dones no són fruit d'un innatisme biològic, diguéssim, sinó que són el producte de construccions socials o socioculturals que el que fan és convertir diferències estrictament biològiques en desigualtats socials. No? Des d'aquesta perspectiva, per tant, se'n justifica de sobres el per què analitzar el mercat de treball amb aquesta perspectiva de gènere. I fer-ho pensant que aquest mercat de treball no és neutre al gènere, al igual que tampoc ho és en altres condicions socioeconòmiques, com pot ser la classe, el nivell d'estudis, l'origen, etc. Val? Entendre que hi ha aquestes diferències que són fruit d'un procés de construcció social i cultural que atribueixen determinats rols i determinades responsabilitats en funció del sexe, però que donen peu a aquestes desigualtats. I a partir d'aquesta perspectiva, en definitiva, el que vol dir és que quan analitzem el mercat de treball no sempre ens funciona o que té molts problemes des d'un punt de vista explicatiu, les teories del capital humà o de la meritocràcia, no? Que ens vindrien a dir que cadascú ocupa el lloc que es mereix en funció de les seves capacitats. Des de la perspectiva de gènere, aquestes teories de la meritocràcia no acostumen a funcionar ni a explicar què passa en el mercat de treball i fora del mercat de treball, també. Però aquest és l'objectiu de la taula, el mercat de treball. No? Per tant, des d'aquesta perspectiva, jo crec que ja queda més que justificat el perquè d'una taula en el marc d'una jornada d'economia feminista sobre mercat de treball amb perspectiva de gènere, no? Per deconstruir tot el que passa en el mercat de treball i per trencar amb algunes de les anàlisis que es fan des d'un punt de vista més essencialista o més meritocràtic. Però també penso que és important remarcar que al costat d'aquesta manca de neutralitat de gènere, diguéssim, del mercat de treball, també cal tenir molt present que la categoria dona no és universal i que no totes les dones, pel fet de ser dones, es troben en la mateixa situació dins del mercat de treball. Des d'aquesta perspectiva, doncs, cal també entendre que al mercat de treball hi ha una diversitat de situacions que viuen les dones, que moltes d'elles tenen a veure amb mecanismes de desigualtat, però que no coincideixen aquests mecanismes de desigualtat. Jo penso que una mica des d'aquest plantejament, no, que es qüestiona la neutralitat de gènere del mercat de treball i es qüestiona la categoria dona dins del mercat de treball, podem presentar aquesta taula rodona en què tenim diversos perfils de dones. No? Jo crec que és una taula rodona que està configurada des de dues perspectives. No? La perspectiva de les experiències de les dones i la perspectiva més de la intervenció pública de què s'està fent. Val? Per la part de la perspectiva de les experiències de les dones, en principi teníem tres perfils diferents. De moment hi ha un dels perfils que està a punt d'entrar i, per tant, fantàstic, perquè els tindrem representats els tres perfils. I després tenim la part, no, el bloc del que és l'administració o com s'està intervenint des de l'administració pública. Per la part dels perfils tindrem la intervenció, una primera intervenció de la Vània Arana, que és membre de l'Associació de les Kellys. Hola, Vània. La Vània està de baixa. Anna, doncs l'Anna. Doncs el que us deia, no? La categoria dona no és universal i el que es volia en aquesta taula d'alguna manera era representar aquesta diversitat entre les dones per un primer perfil que ve de l'Associació de les Kelly, que sabeu que són aquesta associació de cambreres de pis, netejadores d'hotels, no? Per tant, aquí tenim una realitat dins del mercat de treball molt concreta que té un rostre claríssimament femení. En segon lloc, tindrem una altra de les realitats i experiències femenines al mercat de treball
a través de la Joana Amat, que és presidenta de FIDEM, que FIDEM és una fundació internacional de dones emprenedores. Per tant, és una altra realitat del mercat de treball que ens exposarà altres experiències i visions del mercat de treball des de la posició d'una dona emprenedora. I finalment, per aquest bloc d'experiències, diguéssim, tindrem la intervenció de la Irene Jaume, que és periodista i membre de la Ciutat Invisible, i que ens explicarà com des del món del cooperativisme, diguéssim, també hi ha iniciatives, no?, que treballen en bona part de les qüestions que segurament s'han parlat al matí i es continuaran parlant, i per tant també des d'una experiència que no és igual, ni molt menys, que la que es pot viure des de l'Associació de les Kellys o des de la Fundació de Dones Emprenedores. Per tant, una experiència més des del món del cooperativisme. I el segon bloc, diguéssim, de la taula serà el que directament entrarà a parlar de quin és el paper de la intervenció pública, i ho farem primer de la veu de la Lorena Ventura, que és directora del programa Transversals de Barcelona Activa. M'imagino que tothom coneix Barcelona Activa i, per tant, la mirada tan analítica com per propostes d'intervenció que es fa des d'aquest programa Transversals. I finalment la taula doncs tancarà amb el que serà l'aportació de la Laura de Caral, que ella és tècnica d'igualtat del CIR de l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, ja entrant en l'àmbit absolutament de la intervenció, en aquest àmbit més local i proper. D'acord? Per tant, aquest és el plantejament de la taula. Parteix, com us deia, no?, el mercat de treball l'hem d'analitzar forçosament des de la perspectiva de gènere, i això vol dir qüestionar-nos moltes coses i pensar que la meritocràcia no ho explica tot, i en segon lloc entendre que la categoria dona no és universal i ens trobem doncs en situacions diferents al mercat de treball que també hem de tenir en compte. Abans de donar-los la paraula, sí que jo faré una petita intervenció en el sentit una mica, si voleu, de marcar, no?, quin podria ser el marc teòric i una mica les tendències actuals, i sobretot quan ens fixem en el cas concret de l'Ajuntament de Barcelona. Intentaré sistematitzar-ho amb 5 idees, val?, per no allargar-me i per donar peu també a la resta de ponents. La primera idea a l'hora d'analitzar què passa al mercat de treball des de la perspectiva de gènere és la que ens posa sobre la taula la necessitat de tenir present quina relació hi ha entre producció i reproducció, si voleu en terminologia clàssica, o entre mercat de treball i esfera domèstica o àmbit domèstic en terminologia més actual, potser, per dir-ho d'alguna manera, no? I això què vol dir? Doncs que aquestes dues esferes, no?, mercat de treball, àmbit públic laboral i àmbit domèstic, són vasos comunicants. I per entendre què passa al mercat de treball és absolutament imprescindible conèixer què passa en l'esfera domèstica. Això vol dir saber com es distribueixen els treballs en l'esfera domèstica, els temps i els treballs, per tal d'entendre quines són les disponibilitats i accessibilitats d'homes i dones al mercat de treball. I com el mercat de treball també tracta homes i dones en funció de les disponibilitats i accessibilitats que pressuposa de les responsabilitats que s'assumeixen a l'esfera domèstica. Val? Aquest és un primer punt. En el nucli d'aquest punt hi ha la divisió sexual dels treballs o del treball, i per tant el que ens està alertant és que mai podrem acabar d'entendre ni canviar el que passa al mercat de treball en termes de desigualtats si ho analitzem com una esfera aïllada del resta d'àmbits de la vida quotidiana de les persones, i sobretot si ho analitzem de manera aïllada del que passa dins de les llars i com es distribueixen les responsabilitats en els treballs domèstics, el treball de cures, etc. Aquesta és una primera idea. La segona idea és que des d'aquesta perspectiva, quan ens posem a analitzar què passa en el mercat de treball i com han anat evolucionant en els darrers anys, hi ha una primera constatació que ens ve a dir que les desigualtats de gènere al mercat de treball no han desaparegut. En tot cas, s'han transformat, però persisteixen, no? Es modulen la seva presentació, no se'ns presenten els mateixos problemes de fa 30 anys, però persisteixen les desigualtats, hi ha una transformació d'aquestes desigualtats. Val? Quin és el gran canvi que han viscut el mercat de treball en els últims 30 anys? Doncs que hi ha hagut una massiva entrada de dones al mercat de treball, sobretot dones de classe mitjana. Les de classe treballadora, doncs, tradicionalment, ja per necessitat han hagut d'estar presents en aquest mercat de treball, no? Llavors, és cert que quantitativament ha augmentat el nombre de dones que tenim al mercat de treball,
treball. Però això no ens ha situat en una situació d'igualtat en la mesura que les condicions en què les dones estan al mercat de treball no són les mateixes en què els homes estan al mercat de treball. I és més, hi ha hagut una massiva entrada de dones al mercat de treball, però no hi ha hagut la corresponent massiva entrada d'homes en l'esfera domèstica. Mentre millori l'ocupabilitat de les dones sense millorar, entre cometes, la domesticitat dels homes, persistiran les desigualtats, per aquesta idea que us deia que són vasos comunicants i que cal analitzar de manera conjunta. Un tercer fenomen. S'han transformat aquestes desigualtats que persisteixen i jo aquí posaria el focus en tres fenòmens. El primer, el de les absències. No? En la mesura que augmenta quantitativament el volum de dones al mercat de treball, ja no estan tan absents, però sí que tenim absències parcials. No? Per exemple, i ho exemplifico de manera molt breu, el percentatge de dones que fan treball a temps parcial de manera involuntària és molt més elevat que el percentatge d'homes. Quan tu voldries treballar a jornada completa i el mercat de treball només t'ofereix un lloc de treball a temps parcial, hi ha una absència parcial involuntària i, per tant, hi ha una desigualtat. Val? Primer fenomen. Segon fenomen, segregacions. Persisteixen les segregacions, es van transformant, però persisteixen segregacions. La vertical, que és el que normalment doncs, té més ressò mediàtic, que és el famós sostre de vidre, que és el problema en realitat d'una minoria de dones, que són aquelles que van promocionant fins que arriba un moment que no poden promocionar més perquè hi ha un sostre que no es veu però existeix, que no les deixa promocionar. Però el problema de la gran majoria de dones al mercat de treball és la segregació horitzontal, el terra enganxifós, que diuen que les dones estan concentrades en aquells sectors d'activitat més precaritzats, amb més baixos salaris, amb més vulnerabilitat, etc etc etc. I aquest és el que afecta a la gran massa de dones, no? I que ens ubica, no?, aquells sectors feminitzats on feminització i precarització pràcticament es converteixen com en sinònims. No? I hi ha un tercer problema al mercat de treball, que és el de les discriminacions. Val? Que no té res a veure amb les segregacions o amb les absències. I les discriminacions bueno, té en part a veure, però s'ha d'analitzar com un fenomen diferent. Tenim també la que té més ressò mediàtic, que és la discriminació salarial, però penseu que la discriminació salarial és la punta de l'iceberg, no? Vull dir que és el que veiem de tot un seguit de mecanismes que van generant desigualtats i segregacions. Però després tenim les discriminacions sexuals, que són una gota malaia. Que aquestes sí que no s'han transformat, persisteixen, no? Però les complicitats que hi ha a vegades per amagar-les, les pors, les complicitats, les toleràncies, dificulta molt, no?, el poder-les fer emergir i poder doncs, treballar contra aquestes discriminacions sexuals. Per tant, aquests serien com els tres així a grans trets, eh? Els tres grans fenòmens que podem trobar quan diem bueno, les desigualtats no desapareixen, es transformen i persisteixen en diverses expressions. No? Finalment, dos punts per ja acabar la meva intervenció. Actualment estem analitzant tot un seguit de dades per fer aquesta anàlisi al mercat de treball des de la perspectiva de gènere a la ciutat de Barcelona, i aquí la ciutat de Barcelona ens apareix com un cas específic, amb una idiosincràsia específica, per diverses raons. Vale? Jo només no m'hi puc detindre, no? Però volia destacar doncs, alguns aspectes que caracteritzen el mercat de treball de la ciutat de Barcelona i que en part s'expliquen per dos factors. El primer factor és per l'estructura poblacional de la pròpia ciutat de Barcelona, que hi tenim una concentració major que en altres municipis i en comparació a altres realitats territorials de dones joves i de dones grans, la qual cosa fa que això també tingui una repercussió en el mercat de treball. I un segon factor que és el de l'estructura productiva pròpiament d'una ciutat, una metròpoli com Barcelona, en què hi ha un pes important de tot el que és el sector serveis, en l'hostaleria, la restauració, etc. Però també hi ha un pes important de tot el que és l'administració pública en el que són els sectors de la salut i l'educació que també estan feminitzats. Llavors, aquesta realitat tan demogràfica o sociodemogràfica com productiva de la ciutat de Barcelona en part ens explica per què les taxes d'activitat a la ciutat de Barcelona són les més altes de tot l'estat. Barcelona aquí destaca. Aleshores, per analitzar el per què Barcelona destaca, hi ha molts fenòmens que cal tenir en compte, però no se'ns ha d'escapar que la pròpia estructura productiva del mercat de treball o de la ciutat de Barcelona actua com un pol d'atracció, no?, per la força, per la mà d'obra femenina, si voleu, i també que la pròpia estructura sociodemogràfica de la ciutat de Barcelona fa,
no? Que aquesta concentració de dones joves que encara no han entrat en la fase del cicle de vida, que se'n van a viure en parella i tenen criatures, que això, aquestes ja se'n van fora de Barcelona a viure, i això ens explica per què Barcelona és una de les ciutats que entra més dones a treballar, però que no hi viuen, val? Doncs aquesta concentració de dones joves, no? Que encara no han entrat a la fase del cicle vital en què doncs desenvolupen altres etapes que fa que se'n vagin de la ciutat, també hi ha unes taxes d'activitat més elevades. Per tant, analitzar el mercat de treball de Barcelona des de la perspectiva de gènere és molt interessant perquè ens permet analitzar i tenir més elements per destriar si Barcelona és simplement pol d'atracció econòmic i realitat sociodemogràfica o punta de llança del canvi en termes d'igualtat. I aquest és un interrogant que deixo aquí sobre la taula i que ara no podem contestar, però que l'anàlisi i l'estudi ens ha d'anar a permetre avançar en aquest sentit. Finalment, tenia un tercer punt, que és una última qüestió de què es pot fer des dels governs locals. I aquí també seré molt breu i sistemàtica, però si dèiem, no, que tres dels fenòmens actuals del mercat de treball, que és aquestes absències parcials, aquestes segregacions i aquestes discriminacions, si ens les prenem com els tres reptes, no, per tal d'intervenir i revertir aquesta situació i transformar la realitat, una primera cosa, en termes de presència, és fixar-nos què passa fora del mercat de treball i garantir que homes i dones tinguin les mateixes disponibilitats i accessibilitats per anar al mercat de treball. Per tant, això vol dir fer no política laboral, sinó política de corresponsabilitat i distribució dels treballs. Una segona qüestió respecte a les segregacions ens permet treballar en una doble direcció. Una, les quotes. Fins que la ciutat no posi les dones allà on han d'estar, les quotes ens permetrà posar les dones allà on la ciutat de moment no les posa. I aquí ja sabeu que hi ha qui diu que no hi haurà igualtat en aquest món fins que no hi hagi tant dones mediocres en el poder com homes mediocres ja actualment en el poder. No? Jo ho deixo també aquí. I una altra línia d'actuació per la segregació en termes més horitzontals, treballar molt des de la formació i plantejar-nos quin tipus de formació professional estem ofertant als col·lectius joves i adolescents, si per tal de combatre un abandonament o un fracàs escolar ens compensa més a oferir un curs d'estètica a les dones i un curs de mecànica als homes, malgrat que això els perjudiqui en les seves trajectòries laborals perquè ja els estàs abocant a determinats sectors de producció, o ens hem de plantejar que podem combatre l'abandonament laboral i el fracàs escolar fent una formació que no sigui segregadora de bon inici des d'un punt de vista de la perspectiva de gènere. Bé, m'he cenyit els meus 10 minuts. ¿Vale? Per tant, ara donaré pas a les ponents, a les quals també tenen 10 minuts. El temps és molt ajustat i són moltes. Jo ja les he advertit, que seré una miqueta així controladora del temps. I per tant, sense més, en primer lloc donaré pas a l'Anna, que l'Anna ens ve, això, us ho comentava abans, en representació de l'Associació de l'Esqueli. Per tant, Anna, quan vulguis. Buenas tardes. Yo vengo en representación de una compañera que es Vania, que actualmente está de baja. Es muy habitual en las camareras de piso. Somos las Kellys, un colectivo de camareras de piso, las que limpiamos los hoteles. La mayor parte somos mujeres de origen emigrante, con cargas familiares, dependientes del trabajo económico y administrativo. Nuestras condiciones de trabajo son precarias a nivel salarial, a nivel de infracotización a la seguridad social. ¿Por qué y para qué nacemos como Kellys? Necesitamos conocernos y compartir nuestras vivencias, la necesidad de organizarnos para reivindicar nuestros derechos laborales perdidos e inexistentes. La autoorganización se hizo mediante la alianza, donde es importante trabajar a partir de objetivos y no de siglas. Hoy en día trabajamos mano a mano, codo a codo con el colectivo Ronda, CGT, La COS, Sindillar, PAICAN, colectivos feministas. ¿Cuáles son nuestras reivindicaciones? Reconocimiento a las enfermedades derivadas del trabajo, limitación, cargas de trabajo, paliativo y preventivo, jubilación anticipada, fin de las externalizaciones. Es urgente. Hay cosas que el ayuntamiento puede hacer,
con las externalizaciones. ¿Por qué es urgente realizar encuestas a las trabajadoras de los hoteles para conocer de primera mano las condiciones laborales? El ayuntamiento respondió no. Pero nosotros estamos ahí para insistir. Hay muchos turistas que nos contactan para saber dónde hay buenas condiciones de trabajo y dónde no. Esto afecta a la marca Barcelona. A partir de estas encuestas, visibilizar condiciones de trabajo, visibilizar hoteles que trabajan bien, premiar al bueno, hacer un vacío al malo con mínimas ayudas públicas, aprovechar el consorcio público y privado de Barcelona Turismo para que los ayuntamientos defiendan los derechos de las trabajadoras, incentivando y desincentivando, premiando al bueno, haciendo otra vez el vacío, mínimas ayudas y colaboración al malo. El ayuntamiento respondió que no. En la cumbre con la patronal hostelera, que una trabajadora, una Kelly, asista, que sea la oportunidad de que conozca a su empresario real, con un contexto digno y seguro. El ayuntamiento respondió que no. Mientras el ayuntamiento se lo piensa, hemos empezado a dar respuestas a nuestras tres peticiones. Hablar nosotras con las trabajadoras de los hoteles, en qué condiciones trabajan, corroborar que están trabajando en buenas condiciones y reconocer a estos hoteles con publicidad positiva a esa labor. No podemos perder los hoteles que están trabajando bien en Barcelona. Barcelona no puede ser tierra quemada. Que Barcelona Activa no oferte empleos inaceptables, susceptibles de ser denunciadas en inspección de trabajo. En una ventanilla te ofrezcan un puesto de trabajo y en la ventanilla de al lado tengas que poner una denuncia. Esto costó 2 meses de reivindicaciones y conseguimos que Barcelona Activa retirara estas ofertas. Gracias. Muchas gracias, Ana, por el relato, por la reivindicación y por ajustarte a los tiempos. Ara donaré pas a la Joana Amat, que, com us deia, és presidenta de FIDEM, que és la Fundació Internacional de la Dona Emprenedora. Joana, quan vulguis. Bona tarda. Després del que ens ha explicat l'Anna, potser hi ha poques coses a explicar, però realment jo volia parlar-vos de FIDEM, però volia parlar-vos del meu camí per arribar a FIDEM. No s'arriba a FIDEM per casualitat, que és la Fundació Internacional de la Dona Emprenedora, sinó que arribem a FIDEM perquè nosaltres, com a empresa, som una empresa diferent. I us volia explicar una mica, molt breument, el relat de la meva empresa. Perquè... No funciona? Perdó, no. No, sembla que... Espera't. Hi ha alguna qüestió tècnica? Qui en sap d'això? Ja està. Ara s'ha acabat. Ja està. No connecta. Sí, sí, sí. Ara sí. Ara. Ja està. Us volia explicar el relat de l'empresa perquè et condiciona la història. L'empresa la funda el meu pare i al cap de 3 anys es mor amb 27 anys. La meva mare amb 25 anys pren una decisió l'any 52 que va ser la primera dona del sector immobiliari i va ser-ho durant molts anys. Tenia una nena de 2 anys, que era la meva germana, i jo neixo el dia de l'enterrament. Amb aquest quadre la meva mare és capaç de dir tiro endavant un projecte empresarial, sense ni tenir-ne ni idea. Aquest és el gran mèrit, és d'ella,
però sobretot el gran problema que ve durant 10 anys, o més de 10 anys, i és el que ens posa l'ADN a la meva germana i a mi, que nosaltres voldrem ser diferents, és que no la volen enlloc. És l'època de la voluntat marital, és l'època que es necessita, que no li obrien les portes ni als jutjats, ni a Hisenda, ni a l'Ajuntament de Barcelona, ni enlloc. La cartera la tenia amb el Gòtic i a Gràcia, i havia d'anar acompanyada del seu germà perquè realment la tinguessin, si no, era impossible. Per tant, la meva germana i jo el que fem és... Ui, va al revés, això o què? No va, eh? La meva germana... Passes tu. La meva germana i jo el que... Gràcies, eh? El que decidim és, tindrem una empresa de dones, això ho decidim a primers dels anys 70, i a més volem dones qualificades. No volem una empresa de secretàries, volem dones potents, volem dones fortes, dones qualificades, que siguin responsables. ¿Vale? I aleshores comencem a tenir aquesta empresa, l'empresa comença a créixer, però comencem a patir crisis de talent. Les dones, amb les segones maternitats, ens marxaven, perquè no hi havia les guarderies d'ara, les coses eren molt diferents. Què havíem de fer? Doncs nosaltres vam decidir crear un calendari escolar que té 30 anys en aquest moment i que encara funciona, un calendari laboral adaptat al calendari escolar, 6 setmanes de vacances l'any. Això va ser una primera mesura que lligava la conciliació, que llavors ni es parlava de conciliació ni res que s'hi assemblés. Senzillament era per sobreviure i per retenir el talent que teníem. Els anys 2000 no va ser suficient perquè els clients eren més exigents, per tant, era impossible tancar, semblava. Però nosaltres no volíem renunciar a aquest dret que teníem de poder estar amb la canalla els dies, sobretot la Setmana Santa, que era festa, i sobretot almenys una setmana de Nadal. I se'ns va acudir muntar un call center perquè ens donés l'assistència mentre nosaltres érem fora. Això va significar un valor afegit al client, perquè no el vam fer servir només per Setmana Santa, sinó que el fèiem servir quan acaba el despatx fins l'endemà i els caps de setmana. Per tant, una cosa que neix per donar resposta a un problema intern, que és que les nostres dones no ens marxin, acaba sent un avantatge competitiu i acaba sent una cosa de cara al client. Seguim tirant endavant l'empresa i volem fer experiments. Nosaltres som apassionats de la tecnologia, eh? Ho hem sigut sempre, i el 2004 ens tirem a la piscina sense quasi bé aigua amb RDCI a fer teletreball. Què passa? Fracassem, absolutament, perquè no, les eines eren impossibles. Per què volíem fer teletreball? Perquè no, per una altra vegada, per no perdre aquest talent, perquè les baixes maternals es poguessin allargar una mica més, o per buscar solucions al quan els nens estaven malalts, que sabeu que sempre pertany a la dona. Per tant, se'ns va acudir fer el teletreball i fracassem. Però la plataforma l'havíem fet, l'inversió l'havíem feta i la vam reconvertir en la primera administració online que va haver-hi a Espanya. Una altra vegada més, una cosa pensada per la dona té un benefici pel client. I hi ha un altre component de l'empresa que és característic. El de la dona n'era un i l'altre era unes línies vermelles que no es traspassaven, un codi ètic. Un codi ètic que ens l'ensenya la nostra mare. La nostra mare, cada vegada que havia de fer un desnonament, es moria, es posava malalta, i això ens ho va realment transmetre a nosaltres. I nosaltres n'hem hagut de fer naturalment al llarg de la vida, i molts, però n'hem evitat molts més dels que n'hem fet. Hem trobat mil maneres i mil recursos, sobretot ara amb la crisi que hem passat, de buscar solucions, i amb això hem trobat molta ajuda, per exemple, pública, per poder tirar endavant això. Val? Aquestes línies vermelles, tot això fa un canvi a l'any 2008, i a l'any 2008 decidim, que és que ja ho hem demostrat, que les dones funcionen, i ara amb 55 dones, i vam dir, entrem i que entrin homes. No? El primer que vam poder demostrar, cosa que no havíem fet fins aquell moment, és que teníem nosaltres, la bretxa salarial no existia. Ens havien atacat sempre, els nostres propis companys ens deien, és que agafeu dones perquè així són més barates. Doncs no, quan entren els homes es demostra claríssimament que el preu que pagàvem era un preu de mercat i un preu igual, exactament igual, home o dona pel lloc de treball. De tal manera que avui el teletreball és una eina ja que funciona per mil coses, i fem un altre experiment, que és la baixa maternal a la carta,
que és un experiment que significa acumular totes les hores de la baixa maternal més la lactància més el mes que et queda pel mig, etc. I amb una bossa d'hores la mare s'ho reparteix com vol durant un any. Només ha de fer que avisar 2 mesos abans del part en el seu grup de clients. I està funcionant de meravella. Us explico això perquè totes les dones de FIDEM realment han passat per coses d'aquest estil. Cadascú ha fet el seu propi experiment. Ara, en aquests moments, estem a punt de fer 70 anys i l'empresa és una empresa gran, som quasi 100 persones i tirem endavant. I amb això arribem a FIDEM. FIDEM és el lloc natural on ens trobem un conjunt de dones que estem compromeses amb la igualtat real de gènere, que realment creiem, volem ajudar les joves emprenedores i s'hi ha dedicat sempre. Treballem per transformacions legals, hi ha coses que s'han de transformar de les lleis, però sobretot treballem per un canvi cultural. Al segle XX parlàvem de conciliació, nosaltres ens neguem a parlar de conciliació, volem parlar de corresponsabilitat, abans ho parlava ella, la nostra introductora, i primer inclús parlàvem de corresponsabilitat familiar i ara ja estem parlant de corresponsabilitat social, que és un canvi diferent. Aquí teniu una mica detallat com creix FIDEM, diguem-ne, com es va fent gran, com neix el 97, ara hem fet els 20 anys, treballem en programes internacionals al principi, després... Dos minuts. Doncs aniré, em saltaré moltes coses perquè la història ja us l'explicaré, perquè sí que el que vull és que tingueu clar què fem. Sobretot en positiu. Treballem amb les emprenedores. Amb les emprenedores en positiu ara hi ha moltes ajudes, i és veritat que hi són, en comparació als principis que vam crear FIDEM. Tenim microcrèdits, tenim manera de donar suports i mentores, però en canvi en negatiu tenim que hi ha moltes emprenen el camí de l'emprenedoria perquè ja tenen barrat el mercat del treball. Val? També moltes no tenen cap recolzament familiar, no hi creu la família en què poden ser emprenedores i no tenen cap suport emocional. Les directives també tenen els seus reptes, i els reptes més importants, abans s'ha parlat del sostre de vidre, però nosaltres parlem més enllà. Nosaltres diem les dones directives amb edat fèrtil no tenen accés als processos de selecció, i això és una realitat. Val? No tenen accés perquè hi ha oferta suficient d'homes i dones, i com que estan en edat fèrtil, per por de el que seria la reducció de jornada, aquestes dones queden excloses. També no volem superwomans, no volem de cap de les maneres superwomans, volem fer compatible la maternitat i la carrera professional. S'ha de buscar la manera i sabem com. I també tenim que les dones de més de 55 anys, siguin directives o no ho siguin, estan borrades del mercat laboral. Què demanem? Doncs demanem a l'administració, per exemple, que elimini el blindatge laboral i que elimini la reducció de jornada de 12 anys. Això són les pobres del futur. Tota Europa la reducció de jornades de 3 anys, de mitjana, que és un moment fins a entrar a l'edat escolar. 12 anys d'una reducció de jornada significa sacrificar la carrera professional. Si mai aquella dona no depèn, se para o no d'allò, aquesta persona no serà pobra avui, que ho serà, sinó a més no haurà cotitzat suficient com per ser després poder cobrar el 100% de la pensió. Això és un error que s'ha d'esmenar i ràpidament. Per tant, el blindatge s'ha de treure. I què demanem també? Trencar les barreres mentals, flexibilitat horària, volem fomentar el teletreball i estudiar bonificacions. Ja heu parlat molt, hi havia una taula de fiscalitat. Nosaltres hem treballat molt dret comparat europeu i veiem com la fiscalitat és l'eina de suport. Els homes que demanen una reducció de jornada, per exemple, els empresaris tenen una bonificació fiscal per impulsar que siguin els homes que demanin la reducció de jornada, val? Si l'han de tenir. Els homes que col·laboren i agafen una baixa paternal, se'ls hi regala temps. Hi ha 1000 maneres de poder explicar la situació. I FIDEM en aquest moment ha començat un projecte que el vam anunciar en els Premis FIDEM l'any passat, que en diem taula transversal, que volem implicar-hi a totes les institucions, volem implicar-hi sobretot els que serien les persones que són líders que en l'època de la maternitat, com són els ginecòlegs, els pediatres, les llevadores, la part d'ensenyament,
els empresaris i les empresàries, els sindicats, i ho volem fer per una cosa molt clara, que és que l'home entri a la llar perquè la dona surti a casa. Per tant, si no solucionem això, si no treballem en aquest camí, en aquesta direcció, des de tots els àmbits, mai tancarem aquest sostre de vidre, perquè el sostre de vidre, nosaltres ja ens haurem tallat les ales abans d'arribar-hi, ja no hi serem. Vale? Gràcies. Moltes gràcies, Joana. Seguim amb aquestes experiències femenines del mercat de treball i ara donaré la paraula a la Irene Jaume, que és membre de la cooperativa La Ciutat Invisible. Bueno, hola, bona tarda a tothom. Bé, jo, bueno, com ha dit la Sara, soc l'Irene, venc de la cooperativa La Ciutat Invisible. Nosaltres som una cooperativa autogestionària de tall solidari, és a dir, ens organitzem des del suport mutu, el compromís amb la comunitat, la igualtat i la democràcia, i tots aquests factors fan, bueno, entenem que ens possibiliten encaminar-nos cap a una major equitat de gènere. Com la majoria sabeu, les cooperatives és una manera d'organitzar el treball i desenvolupar una activitat econòmica d'acord amb tres requisits fonamentals, que són la propietat col·lectiva dels mitjans de producció, la gestió democràtica per part dels treballadors i les treballadores i el principi de responsabilitat social. Dins el món del cooperativisme i l'economia solidària, la situació de les dones, en base a les dades del darrer informe del mercat social que fa la XES, que és la xarxa d'economia solidària, podem veure que perdoneu, que ho tenc aquí, és que m'he preparat i ho tenc tot mesclat per coses. Podem veure que dins l'ecosistema de l'economia solidària hi ha com tres capes de compromís per lo que fa a la igualtat de les organitzacions. La primera capa té més a veure amb les polítiques de paritat, tant en l'estructura laboral com en els càrrecs societaris. Després hi ha com una altra segona capa que té més a veure amb les polítiques de conciliació i la tercera capa, que és on s'associa més la igualtat de gènere, elements manco evidents, però que estan profundament vinculats a la cultura organitzativa de les organitzacions. Per lo que fan els indicadors quantitatius del balanç social, les dades confirmen la tendència a la paritat, perquè un 46% de dones van participar a l'aprovació de plans de treball i pressupostos, un 42% ocupaven càrrecs societaris o polítics i el 56% càrrecs en l'estructura laboral. Tot i així, malgrat formar part d'un ecosistema que d'entrada és molt més favorable a l'equitat de gènere que no el mercat de treball tradicional, sí que dins el cooperativisme i l'economia solidària també a vegades se reprodueixen tendències del mercat laboral convencional, no? El que comentava abans la Sara, el tema de la segregació horitzontal. Està molt bé que hi hagi moltes dones, però si totes les dones estan fent tasques, per exemple, en el sector serveis, no? Xerram de lo que deia abans, no? D'aquesta segregació horitzontal. També hi ha una certa segregació vertical perquè moltes vegades aquestes categories laborals femenines formen part de l'àmbit administratiu, no? Que normalment està molt feminitzat. També hi ha una certa dificultat accedir a llocs de direcció i també hi ha certes dificultats agreujades per les dones amb més vulnerabilitat, no? A l'exclusió, com per exemple el col·lectiu de persones migrades, en àmbits com l'accés en el crèdit, per exemple, per endegar projectes cooperatius. En el nostre cas, en el cas de La Ciutat Invisible, nosaltres, com també comentava ara la companya, més que de conciliació, ens agrada xerrar de la corresponsabilitat de les cures. Llavors, és un tema que nosaltres tenim com molt intrínsec en el projecte i vos explicaré una mica les mesures que aplicam nosaltres per tenir en compte totes aquestes coses. Una de les mesures és la facilitació
de la conciliació entre la vida familiar, personal i laboral. Això com ho feim? Això ho feim a través de pues, flexibilitzar els horaris, autorregulació de les jornades laborals, hem introduït també el teletreball com a opció per totes les sòcies i treballadores de la cooperativa. Amb aquesta línia de corresponsabilitat de la cura, una de les mesures que hem aplicat a la cooperativa és la baixa de paternitat durant 2 mesos, és a dir, la cooperativa està cobrint amb fons propis aquesta diferència que no paga la seguretat social, perquè entenem que la cura de les criatures no és només cosa de les dones, sinó que els homes també s'hi han d'implicar i la manera que nosaltres entenem que tenim perquè ells s'impliquin és ampliar aquesta baixa de maternitat, que en el 90% de casos sempre agafam les dones. Els homes que esteu aquí a la sala, vos convid a que qualque dia, si heu de tenir criatures, faceu ús del vostre dret i deure, perquè per jo també és un deure. Què més? També tenim en compte necessitats que van una mica més enllà de la família, és a dir, per exemple, en el meu cas, quan veus, jo som de Mallorca, jo la meva família no la tenc a mitja hora en metro, sinó que la tenc a mitja hora en avió, que són 4 hores de trajecte entre una casa i una altra. També tenim un company que és de Colòmbia, llavors quan aquestes situacions també creiem que formen part de l'àmbit de les cures i creiem que les hem de tenir en compte i que més fan que el projecte tingui molta més credibilitat. També a nivell de l'utilització del llenguatge que fèiem, intentant fer un ús del llenguatge no androcèntric, això també és una mesura que aplicam molt a la nostra comunicació pública, però això també és una cosa que aplicam, nosaltres som una cooperativa que tenim una llibreria també i una botiga de roba, llavors és això, tant amb els dissenys de roba que fèiem com amb els materials de llibres que tenim, intentam que tot això també s'acompleixi. Una altra de les mesures és que, òbviament, no hi ha cap tipus de diferència salarial entre homes i dones a la cooperativa, tothom cobra el mateix. I una altra cosa important que jo crec que és bàsica, jo crec que hauria de ser la primera mesura que s'hauria d'aplicar sempre a qualsevol projecte, és que donem valor a les tasques reproductives i de cures. És a dir, nosaltres, dins la nostra jornada laboral, estan contemplades tota una sèrie d'hores de tasques de reproducció i de cura, pues, com puguin ser a les assemblees, la neteja del local, que ho fem de manera col·lectiva, etc. Una altra de les mesures que hem aplicat, que creiem que també va molt bé, és introduir el tema de l'assemblea emocional en el col·lectiu. Nosaltres, periòdicament, fem assemblees emocionals, que és on totes les sòcies de la cooperativa i les treballadores tenim l'oportunitat de poder posar en comú tota una sèrie de coses que normalment les assemblees setmanals pel propi ritme de treball no tenim temps de tractar. Tot i així, hi ha reptes, ho faré així molt breument. Tot i que les dones representen més del 50% de la massa treballadora de l'economia solidària, encara no s'ha assolit la mateixa xifra per lo que fan en el tant percent de càrrecs representatius a les organitzacions. Això seria un dels reptes. Un altre repte és posar en valor i fer visibles les estratègies de sostenibilitat col·lectiva i incorporar tots aquests continguts a les accions capacitadores que se fan tant d'assessorament, acompanyament i les accions formatives, perquè sí que tenim molta sensació que s'ha deixat molt de banda la gestió de la diversitat, es treballen equips, lideratges col·lectius, tot de conceptes que l'economia feminista ha posat damunt la taula i creiem que val molt la pena que tots aquests conceptes i tots aquests continguts estiguin a totes les accions formatives i que se duen a terme en aquest àmbit. Això potser sona una mica bronca, però sí que no hi ha una intencionalitat clara de posar en evidència, denunciar i de construir una visió patriarcal de la vida i l'economia. Això és molt important, és el tema del postureo, no? Posem la vida al centre, anem a cuidar-nos i tal,
i això al final se queda sempre molt en una esfera teòrica i costa molt que se dugui a la pràctica. Llavors nosaltres sí que entenem que això és un repte en el qual s'ha d'insistir molt. I després, bueno, per fer tot això, pues, s'hauria d'intensificar aquesta tasca divulgativa, formativa i pedagògica. I ja per acabar superbreument, gràcies a la feinada que varen fer tres companyes, que són la Joana Garcia, en Alba Mancilla, que és companya meva a la cooperativa, i la Sílvia Alberic, varen fer un treball molt xulo que se diu Femení Plural, que vos convida a que el mireu, que és un estudi de, precisament de la situació de la dona en el món de l'economia solidària. I hi ha algunes propostes d'actuació que se poden fer des del món local, jo les tir i a veure si... Són algunes, no vos les diré totes per no menjar-me temps, però la primera, per exemple, seria garantir i millorar l'oferta formativa i acompanyament en la creació i posar en marxa de cooperatives, desenvolupar i articular una oferta de cursos i tallers sobre cooperativisme que incloguin la perspectiva de gènere, aquí insisteix molt, perquè sí que ja s'estan fent aquestes accions de formació, però insistim en el tema de la perspectiva de gènere, facilitar que les entitats i els espais públics que promocionen l'emprenedoria femenina incloguin aquesta formació sobre cooperativisme i emprenedoria social, dissenyar i executar programes per facilitar l'accés en el crèdit de les dones mitjançant entitats de finançament ètic, també, i la cinquena ja per darrer, pues, explorar fórmules que incentivin la creació de cooperatives per part de persones migrades, no? Que també creiem que és un col·lectiu que està prou marginat. I així vos ho he fet tot molt ràpid i tot molt resumit, però seria això. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Irene. Bueno, estic sent una mica estricta, però jo penso que també és la gràcia de la taula, que passem així una pinzellada per totes i després ja en tot cas farem un debat. Doncs ara li toca el torn a la Lorena Ventura, que com us deia és directora de programa Transversals de Barcelona Activa. Quan vulguis, sí, Lorena. Bona tarda. Sí, jo només per contextualitzar i il·lustrar amb algunes dades, doncs el que ens ha comentat ja la Sara Moreno, la introducció de quina és la situació de les dones en el mercat laboral de Barcelona. Una situació que no podem deslligar d'aquest llarg període de crisi econòmica que hem viscut, un llarg període que ha portat com a conseqüència un increment de les desigualtats en molts col·lectius i també en molts barris de les ciutats. Aquestes desigualtats el que han fet és sumar-se a les desigualtats d'un període precrisi que ja patien les dones també en relació al nostre mercat laboral. En concret, a Barcelona, però, tenim unes dades que ens donen una dimensió que té una doble cara i per això penso que és interessant, i la Sara ja ho comentava, que és aquesta dimensió si ens comparem amb el nostre entorn més immediat, és a dir, amb Catalunya, amb Espanya i també amb la Unió Europea. Aquí tenim unes tasses d'activitat que superen a les tasses d'activitat, doncs en aquest cas també, com deia, de Catalunya, Espanya i la Unió Europea. I també una tassa d'ocupació que en aquest moment està en el 68,1% i que també és una tassa d'ocupació a la ciutat que és superior a la tassa d'ocupació que tenim a Catalunya i que tenim al resta de l'Espanya i al resta d'Europa. Aquest és un element, per tant, també a tenir en compte. La tassa d'atur femenina en aquest moment a la ciutat ha canviat una mica aquest darrer mes, però també es situa en un 11,7%, una tassa que també podeu veure que és un indicador inferior a la resta d'aquests altres entorns territorials amb els que podem comparar. Aquesta dimensió, però, tampoc no ens pot fer enganyar de que estem en una situació positiva. En realitat, sí que comparativament amb aquests entorns territorials podem dir que Barcelona té una realitat més específica, però en tots aquesta situació, aquests indicadors, en el cas dels homes a la nostra ciutat, són inferiors. O podem dir que en el cas de les dones aquests indicadors són més negatius. Per tant, és aquesta doble cara de la comparació de la situació de la dona en el nostre mercat laboral. En quant al perfil, aquí, diguem-ne, podríem parlar d'una doble dificultat, no? D'unes dobles desigualtats, les desigualtats d'accés i les desigualtats després en el si del món laboral. En aquest cas, el perfil de l'atur femení a Barcelona és d'una dona de més de 45 anys amb educació general. Recordem que l'educació general és l'educació mínima obligatòria ara en el nostre sistema educatiu, i en aquest cas doncs, és el predomini de la situació de les dones amb un percentatge
que és del quasi el 60% de les dones aturades a la nostra ciutat tenen aquest nivell educatiu. Per tant, aquí tenim una barrera en aquest sentit d'accés i d'anàlisi important a tenir en compte. Per altra banda, un factor d'edat, com comentava també el nostre tinent d'alcalde a la inauguració avui, el sector del col·lectiu de persones, de dones majors de 45-44 anys és el col·lectiu majoritari. Per tant, aquesta és una problemàtica també molt focalitzada. I, per altra banda, doncs, també aquest atur de llarga durada o molt llarga durada que es concentra també especialment en el col·lectiu de les dones, amb un 43% d'un atur de llarga durada quan parlem d'aquest atur femení. Per tant, tenim aquí uns elements indicatius de quines són les dificultats i, com deia la Sara Moreno també molt bé a l'inici, no totes les dones estem en les mateixes condicions i, per tant, aquestes desigualtats impacten també diferent en relació a aquests diferents col·lectius i també en relació als diferents barris de la nostra ciutat. A continuació també parlem de la qualitat de l'ocupació. Ens preocupa especialment com estem sortint i aquests indicadors positius de reactivació econòmica que són innegables i de disminució de l'atur, però per altra banda aquests indicadors estan sent acompanyats d'una major precarització del nostre mercat laboral i aquests indicadors, com poden veure aquí, només si analitzem específicament en el cas de la dona, tenim un major nivell, com sabem, d'ocupació parcial en el col·lectiu de les dones. A nivell de Barcelona, aquesta diferència de més de 6 punts, però aquí també veiem una diferència important. En principi, una dada que sembla més positiva en quant al percentatge d'ocupació a temps parcial a la nostra ciutat si ens comparem amb Catalunya i Espanya. Si ens comparem amb Europa, no ens atrevim a dir que ens hem d'igualar en aquest cas. Sí que ens podríem igualar si parlem del concepte de temps parcial que es dona en una bona part dels estats de la Unió Europea, aquest concepte de temps parcial reversible, aquest temps parcial voluntari o aquest temps parcial que no va associat únicament a unes situacions laborals més precàries. Aquestes és les dades, però ens indiquen aquest percentatge d'ocupació femenina a temps parcial a la resta de la Unió Europea. També és una dada segurament coneguda per tots i totes d'aquesta bretxa salarial que tenim a la nostra ciutat i que en aquest cas també, malgrat sigui una mica inferior del que és Catalunya i la resta d'Espanya, tampoc no ens podem alegrar, especialment perquè és una bretxa que està afectant i afecta a totes les franges d'edats, en tots els nivells educatius, nacionalitats, grups professionals i encara bé també tots els sectors i a tot tipus de contracte i jornada. Per tant, no podem dir que aquesta bretxa salarial està afectant únicament a un segment de les dones en el nostre mercat laboral. Si això ho sumem a la durada dels contractes a la nostra ciutat, un indicador d'aquesta qualitat de l'ocupació que especialment ens preocupa és que pràcticament el 40% dels contractes laborals que s'estan formalitzant i que s'han formalitzat al llarg del 2016 no tenen una durada superior a un mes. I aquesta és una dada especialment negativa, a més, quan parlem del col·lectiu de joves. En el col·lectiu de persones joves, el percentatge d'aquests contractes que no tenen una durada superior a un mes ascendeix pràcticament al 50% de la totalitat de contractes. Per tant, aquests factors, si ho mirem des de la perspectiva de gènere, el que fan és agreujar encara més especialment la situació de la dona i d'aquí es desprenen aquestes dades que ens porten, com ens comentaven aquest matí, a les dades de feminització de la pobresa que tenim a la nostra ciutat. La missió de Barcelona Activa i de l'Ajuntament en aquest context és cert que Barcelona Activa està en un procés de canvi des de fa mesos. Tenim una nova missió, una missió com a organisme de l'Ajuntament d'impulsar el desenvolupament econòmic a la ciutat i per primera vegada situem en el centre de la nostra missió també el de dissenyar i executar polítiques per a tothom i que afavoreixin i que garanteixin aquesta disminució i aquesta garantia d'igualtat d'oportunitats de totes i totes. Per tant, tenim una nova missió,
Estem actuant a nivell intern, que no és suficient, però també és molt important, és a dir, incorporant a una agenda d'igualtat, tenint un pla d'igualtat, tenim els protocols també de lluita contra l'assetjament i discriminació, i per tant, tot això són elements que no existien en la Barcelona Activa d'abans. Aquest nou valor en què, com veieu, situem en primer lloc el valor de la igualtat d'oportunitats i, per altra banda, recordar o explicar molt breument què és el que estem fent, és a dir, què és el que podem fer des d'un àmbit municipal, des d'una agència, des d'un organisme en el qual només recordar que no tenim competències en matèria de legislació laboral, en matèria d'autoritat laboral, ni tampoc tenim competències reconegudes en matèria d'ocupació. Ahir vam signar un protocol important amb la Generalitat perquè volem comprometre'ns a la ciutat de Barcelona d'unes millors polítiques d'ocupació, però ho fem en base a una voluntat expressa d'aquest Ajuntament, no per un reconeixement legal d'aquestes competències, i això limita també les nostres possibilitats. Però sí que hem marcat una estratègia per l'ocupació a la ciutat, una estratègia 2016-2020, una estratègia que es dota d'un pla i de compromisos concrets, un pla d'actuació anual 2017 i un pla específic per al foment de l'ocupació juvenil. I en aquesta estratègia, en la línia número 1, que només destaco aquí, també situa en primer lloc aquesta major i aquesta garantia de transversalitat i també d'una major perspectiva de gènere i atenció a la diversitat en totes les nostres actuacions. Aquí vinculem amb els instruments que també s'han fet esment al matí, que és el Pla de Justícia de Gènere de l'Ajuntament, l'Estratègia contra la Feminització de la Pobresa i també l'Estratègia de Democratització de les Cures, que estem també participant en el seu disseny. Només molt breument, potser no he calculat prou bé el temps, però sí de dir en quines dimensions podem intervenir, què podem fer. Hi ha una primera dimensió que només destacaré aquí algunes, que és amb les persones joves. Ens preocupa i tenim com a una de les mesures accions del foment de les vocacions en ocupacions científiques, matemàtiques, tecnològiques i industrials, la incorporació de la perspectiva de gènere en tots els dispositius d'orientació professional de les persones joves. Com deia la Sara, ens preocupa que avui a la nostra ciutat el 97% dels joves inscrits en cicles i en formacions, cicles de formació professional a la nostra ciutat, en cicles de ciència, tecnologia i el que són doncs, també les ciències del nou coneixement, siguin nois. I que, en canvi, el 95% de les noies, persones matriculades en especialitats i cicles formatius vinculats doncs, a l'estètica, a la cura, siguin exclusivament noies. Aquesta labor sí que la podem fer des d'un àmbit local d'intentar promoure un canvi, si no, les futures generacions de dones que tindrem en el mercat laboral continuaran perpetuant aquesta segregació de gènere que, per tant, es traslladarà en aquest futur mercat laboral amb 10 anys de perspectiva. I aquest tema és una mesura molt concretes que tenim en el Pla de Foment de la Incorporació Juvenil. Destaca també el cas de les dones adultes, l'orientació, un millor acompanyament personalitzat, però alhora també l'empoderament en espais col·lectius, l'aproximació de totes les nostres actuacions als barris, en espais comunitaris i també conjuntament amb altres actors de la ciutat. La formació, com es deien aquí, calen programes doncs, molt a mida i calen programes que ajudin també a una major certificació professional de sectors professionals que estan feminitzats, com comentaven abans les companyes del col·lectiu de les Kellys, especialment preocupant el sector de turisme, de serveis, en l'àmbit de les cures, en què aquest no reconeixement professional impossibilita també una major dignificació d'aquestes ocupacions. Per altra banda, un dels elements que estem analitzant també és una barrera invisible, és com precisament aquelles dones amb responsabilitats de cures estan tenint menys oportunitats de poder accedir fins i tot als dispositius i programes de millora de l'ocupació i millora de l'ocupabilitat a la nostra ciutat. No totes les dones estan accedint, per tant, amb igualtat d'oportunitats en aquests programes. I, per tant, això
es requereix d'algunes mesures específiques que també estem en estudi. En quant a l'Escola de Dones Emprenedores, només comentar que també aquesta escola s'ha transformat ara, s'ha obert, no només parlem de dones i de xarxa de dones empresàries, sinó que parlem d'un espai en què totes les dones i professionals de la ciutat tinguin un lloc on formar-se, on poder també compartir les dificultats i superar també el que anomenem aquest sostre de vidre. A la nostra ciutat, també des de la nova direcció de Barcelona Activa d'Innovació Socioeconòmica, s'estan impulsant nous projectes de foment de l'ocupació i de la creació d'ocupació en sectors amb impacte social, i en aquest cas doncs, projectes com el Construïm en Femení, precisament d'acompanyament des de la nova direcció d'Economia, també cooperativa i solidària, i d'enfortir línies de formació i d'assessorament també a dones que volen emprendre d'una manera diferent. Per últim, només un petit apunt, un minut només, en quant al tema de promoció de l'ocupació de qualitat. Com deia, des de l'Ajuntament no tenim competències en matèria, malauradament, de legislació laboral, però sí podem fer una sèrie de coses. Una d'elles, només destaco aquí, quatre, que és la contractació pública municipal, que ha de ser una actuació, una contractació exemplificadora, també exemplificadora de molts d'aquests contractes que adjudiquem. Es calcula que al voltant de la contractació municipal hi ha uns 15.000 llocs de treball. No oblidem que alguns d'aquests contractes impliquen serveis també molt feminitzats, com el servei d'atenció domiciliària, que ocupa a moltes i moltes dones en la prestació d'aquest servei. Aquest nou decret que està a punt de publicar-se, creiem que aquest mateix mes, amb les noves guies de contractació responsable, incorpora també tot una sèrie de clàusules d'equitat de gènere, de major control, de major seguiment i supervisió d'aquesta contractació pública que impulsem i que fem des de l'Ajuntament. La Laura explicarà després amb major detall aquestes clàusules. També el que comentava la companya del col·lectiu de les Kellys, és a dir, estem i l'estratègia per l'ocupació estableix establir criteris de bones pràctiques i un segell de qualitat de les empreses i d'ocupació a la ciutat. No ho volem fer sols. En el marc de l'estratègia ho farem amb les entitats sindicals, amb les patronals, amb entitats i agents representatius, i estem en aquest moment treballant ja amb un grup de treball intentant delimitar clarament què entenem per un treball digne, què entenem doncs, per unes condicions de treball en relació a totes les ofertes que també podem gestionar des del servei públic o des del servei municipal com és Barcelona Activa. En aquest sentit, només dir una qüestió. Coneixem el treball doncs, i el llibre que va publicar l'Ernest Canyada. Precisament jo vaig estar a la presentació del llibre De les que limpien les habitaciones. Compartim el nivell de precarització que tenen especialment algunes ocupacions en el sector del turisme i l'hostaleria, i per aquest motiu dos instruments nostres, el Pla Estratègic de Turisme i el Pla de Desenvolupament del Districte de Ciutat Vella, on hi ha una major concentració també d'activitat turística i hotelera, han posat com a mesures específiques la lluita i el que és la dignificació d'aquest treball. I estem col·laborant amb l'Ernest, precisament, delimitant i fent aquesta anàlisi, diagnosi i establiment de criteris de què vol dir un treball digne també en aquestes ocupacions. També fomentem el que és la creació d'una bústia de treball digne en el marc dels punts de les oficines de juvenils de la ciutat. Això tampoc s'havia fet mai i ho volem vincular al portal de transparència. I també, en l'últim lloc, l'impuls d'un salari mínim de ciutat, que vam tenir una jornada doncs, just la setmana passada, un salari mínim que no podem negar que si som capaços de treballar i avançar en relació a això, millorarà especialment les condicions dels sectors més precaritzats i més feminitzats. I en aquest cas doncs, no tenim tampoc plenes competències en establir un salari mínim, perquè això depèn de l'Estatut dels Treballadors, però sí hi ha una aposta de l'Ajuntament i s'ha creat un grup de treball específic per, juntament amb sindicats, patronals, el Consell Econòmic i Social, que té un paper molt important en aquest tema, puguem desplegar i establir uns criteris específics a la ciutat d'uns salaris de referència que entenguem com a salaris dignes. No em puc allargar més, ho sento molt d'haver-me passat del temps, però només són algunes de les línies que estem endegant
en aquesta nova etapa de Barcelona Activa i també de tota l'àrea de desenvolupament econòmic de l'Ajuntament i que esperem doncs, també poder compartir en major detall en un altre moment. Moltes gràcies, Lorena. I ara ja finalment, per tancar la ronda d'intervencions, dono la paraula a la Laura de Caral, que és tècnica d'igualtat del CIR, del Centre d'Informació i Recursos de la Dona, del Departament de Transversalitat de Gènere de l'Ajuntament de Barcelona. Molt bé. Doncs jo, per tancar aquesta taula, us parlaré d'una iniciativa concreta que precisament té a veure amb el tema de la contractació, que ha sortit diverses vegades al llarg de la jornada, i en concret de la inclusió de clàusules d'igualtat de gènere en la contractació de l'Ajuntament de Barcelona. Aquest tema de la contractació en general s'ha vist sovint com una qüestió interna, administrativa, però realment, com s'ha dit aquest matí a la taula de fiscalitat i pressupostos, és una de les eines probablement més interessants i més innovadores que té actualment l'administració per poder impactar en el mercat de treball. Tradicionalment hem considerat que l'únic instrument que té l'administració per incidir en general en la societat són les polítiques. Doncs bé, la possibilitat d'incloure clàusules socials en la contractació significa l'oportunitat d'incrementar, multiplicar els efectes d'aquestes polítiques fent que aquelles empreses que volen signar un contracte amb l'administració hagin de complir amb uns requeriments concrets, en aquest cas de caire social. Aquests requeriments poden tenir relació amb objectius molt, molt diversos, però jo en aquest cas us parlaré en concret de la inclusió de clàusules d'igualtat de gènere en la contractació pública de l'Ajuntament de Barcelona. No m'entretindré gaire amb el context en el qual s'ha donat tot aquest procés, però sí que crec que és interessant assenyalar que en els darrers anys s'ha anat donant una evolució en el marc legal per la qual no només s'ha anat eliminant totes les traves que hi havia per poder fer servir la contractació com una eina més de política social, sinó que fins i tot en el cas de la llei catalana, de la llei d'igualtat catalana, s'encoratja l'administració a fer servir aquest recurs. I aquesta possibilitat, en el cas de l'Ajuntament de Barcelona, es va consolidar l'any passat amb la publicació d'aquesta guia que ha comentat la Lorena, la guia de contractació pública social de l'Ajuntament, que va ser doncs, el marc idoni per poder treballar tot aquest procés de manera coordinada amb totes les àrees i departaments de l'Ajuntament. Bé, anant al gra, què volem combatre amb aquestes clàusules? Aquest quadre no pretén establir una correlació tancada perquè sabem que les desigualtats estan molt, molt interrelacionades entre elles i que, per tant, les clàusules el que faran és impactar sobretot el conjunt. Però sí que a grans trets podríem dir que en totes aquelles desigualtats que tenen a veure amb la presència inferior de les dones degut a les dificultats tant d'accés com de permanència, a la precarietat que té a veure amb les condicions contractuals o amb les tipologies contractuals, la bretxa salarial i la segregació horitzontal i vertical, les dues clàusules que tindran un impacte més immediat són la que obliga a disposar d'un pla d'igualtat i una clàusula relativa a la paritat de gènere, és a dir, a la representació equilibrada de dones i homes en determinats perfils o categories professionals. En quant a aquelles desigualtats que podríem relacionar amb una determinada cultura d'empresa, com són el sexisme i en la seva manifestació més extrema la violència masclista, les dues clàusules més clarament orientades són la que fa referència a l'obligació de disposar d'un protocol o de mesures contra l'assetjament sexual i per raó de sexe i també una clàusula que obliga les empreses a garantir que faran ús d'una comunicació inclusiva. I per últim, en quant a l'organització del temps, que sabem que sumada al repartiment desigual de les tasques domèstiques és una de les grans fonts de desigualtat en el mercat, la clàusula que clarament vol incidir en aquest aspecte és la que obliga a disposar de mesures de foment de la conciliació corresponsable. De manera resumida, a què estaran obligades les empreses que vulguin signar un contracte amb l'Ajuntament? En primer lloc, hauran de tenir un pla d'igualtat i en cas que no estiguin obligades per llei, hauran de presentar mesures específiques de foment de la igualtat. Sempre que hi hagi un volum mínim de persones treballadores, hauran de respectar més una clàusula de paritat de gènere, que depèn del tipus de contracte, podrem aplicar al conjunt de la plantilla o potser a determinats perfils o categories. A més, hauran de disposar d'un protocol o bé de mesures contra l'assetjament sexual i per raó de sexe, que a més, en el cas d'aquells serveis que impliquin atenció a persones, hauran de protegir tant a les persones que hi treballen en aquests serveis com a les persones usuàries dels mateixos.
A més, totes hauran de garantir, s'hauran de comprometre a fer servir una comunicació inclusiva, no únicament en termes de gènere, aquesta és una clàusula àmplia, sinó també doncs, en termes de respecte a medi ambient i diversitat en general. I per últim, totes hauran de tenir mesures de foment de la conciliació corresponsable dels temps personal, familiar i laboral. Com que malauradament tinc molt poquet temps i no podem entrar massa en detall, el que sí m'agradaria fer és un repàs de quines són les premisses generals, les premisses globals o els trets fonamentals que han caracteritzat tot aquest procés. I en aquest sentit, el primer de tot, dir que la voluntat de l'Ajuntament és incorporar aquestes clàusules al major nombre possible de contractes, tinguin una finalitat social o no. Això és qüestió de formular-les de la forma correcta. Però sempre hem de tenir en compte que han de guardar una proporcionalitat, sobretot en quant a la durada i en quant a la implicació d'un volum mínim de persones treballadores. També ens hem hagut de tenir a una limitació legal per la qual des de l'administració el que no podem fer és verificar el conjunt de la política d'empresa. I això significa que les clàusules no apliquen a tota la plantilla, però sí a tota la plantilla que estigui implicada en aquell contracte amb l'administració. A més, per maximitzar l'eficàcia d'aquesta iniciativa, totes les clàusules s'han formulat com a condicions d'execució, com comentaven aquest matí en el cas de l'Ajuntament de la Corunya, que han fet una cosa semblant, de manera que sempre que s'incloguin en un contracte seran d'obligat compliment. No només hem buscat el compliment, sinó que a més volem fomentar una qualitat en les actuacions i per això en aquelles clàusules que tenen un marge d'interpretació per part de l'empresa, com són les de protocol i pla d'igualtat, la mateixa clàusula especifica quins són els ítems que s'hauran de treballar, els continguts mínims que hauran de tenir aquests documents per ser considerats vàlids. No existeix una voluntat penalitzadora i amb això no vull dir que no hi hagin sancions, que sí que s'han previst, però sí que partim de la premissa que és una mesura innovadora i que per tant s'ha d'ajudar les empreses a donar compliment. I per això, paral·lelament a l'aplicació de les clàusules, s'ha desenvolupat un protocol de treball pel qual es garanteix a les empreses que podran gaudir d'un suport tècnic sempre que ho sol·licitin i fins i tot es contempla la possibilitat d'ampliar els terminis en cas d'incompliment justificat. Aquestes facilitats s'estenen també a les persones encarregades de dissenyar els contractes. Des del moment zero, des del moment de disseny, podran acudir a aquest suport tècnic, en aquest cas per part del Departament de Transversalitat i del CIRT. I a més s'han dissenyat eines, i molt en particular un aplicatiu informàtic força complex, que té la finalitat de sistematitzar les dades i simplificar al màxim tots els processos. S'ha tingut molta cura de ser molt concrets en els plecs administratius respecte tant a la documentació a presentar, als terminis, possibles sancions, tot el que té a veure amb el compliment de la clàusula per tal d'evitar qualsevol possible sentiment d'incertesa o fins i tot d'arbitrarietat o d'indefensió que pugui haver-hi tant per part de l'empresa com de la persona responsable. Si es preveuen sancions, com us deia, i aquestes, en cas d'incompliment injustificat, poden arribar fins a un 10% del preu total del contracte. També es preveu un sistema de verificació del compliment de les clàusules i això significa que no es demanarà únicament que es presenti un pla d'igualtat, sinó que poc abans de finalitzar el contracte es demanarà un informe conforme que realment aquelles mesures previstes s'han dut a terme. I per últim, mencionar que les clàusules ens han servit com a excusa, entre cometes, per poder demanar a les empreses una informació relativa a la seva plantilla en quant a bretxa salarial i segregació horitzontal a vertical que no podríem obtenir per altres vies i que són molt útils de cara a, en un futur, poder dissenyar polítiques en aquesta línia. I això és tot per part meva. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies, Laura, i moltíssimes gràcies a totes. Jo penso que, malgrat que us he fet anar una mica així a la idea, no? Ha estat molt bé veure totes aquestes intervencions, no? Que ens aproximaven a diverses experiències, d'una banda el primer bloc, no? Diverses experiències femenines al mercat de treball, també amb propostes, totes elles, i el segon bloc una mica quines són les línies de treball que s'estan impulsant des del propi Ajuntament, tant des de Barcelona Activa com des del CIR. No? En definitiva, jo fent una mica de balanç d'aquestes intervencions que hem tingut i la riquesa que han aportat a la taula, jo crec que podem arribar a l'acord que hi ha un consens en la diagnosi de la situació, en la detecció de les problemàtiques i les desigualtats
desigualtats, i tot sempre en plural, diguéssim, i fins i tot en quines han de ser les línies d'actuació des de diversos nivells. S'ha parlat des del propi nivell d'una fundació com pot ser la Dona Emprenedora o des del món del cooperativisme i l'impuls de l'economia social, el que ja s'estan aplicant independentment del marc normatiu i del marc de context més municipal, i després també des d'una administració pública local, malgrat les dificultats i obstacles i límits competencials que suposa, no?, l'administració pública local, sempre hi ha coses a fer. No? I jo penso que aquesta és la lectura positiva que en podem fer de tot plegant. No? Per tant, consens en la diagnosi i l'anàlisi i consens en les línies d'actuació i en el convenciment que sempre hi ha coses a fer, malgrat els límits formals normatius. Perquè també, com ens deia la Joana, bueno, lo de la igualtat formal està molt bé i és necessari, però jo estic convençuda que tots els que estem aquí el que volem és la igualtat real. No? I per tant, aquí hem d'anar avançant. Ara, bueno, anem malament de temps, però també hem començat tard. Jo crec que sí que podem fer una ronda, vale? Obriríem un torn tancat d'intervencions, per tant, aquelles persones que vulgueu intervenir, ara és el moment, farem un recull de 3 o 4 intervencions i després ja donaríem pas a la taula perquè respongués. Hola. Hola. Sí, no, quería hacer una pregunta... sobre todo por todo el plan que hay que planteasteis desde el Ayuntamiento de Barcelona, porque hay sectores laborales que son enormemente feminizados, ¿no? Como por ejemplo las trabajadoras de servicios sociales, ¿no? que están en una situación de precariedad, yo diría dramática, porque presentan enfermedades laborales no reconocidas en general por las empresas como tales, ¿no? Desde levantar personas con peso hasta tener contratos sin horarios fijos, etcétera, ¿no? Y, o las mismas trabajadoras que estuvieron en huelga de la limpieza en la Ciudad de la Justicia, etcétera, ¿no? Yo lo que veo, no sé si no hay una contradicción entre tener un plan, ¿no?, de, como decíais vosotras, de buenas prácticas, uh-huh, a externalizar estas funciones, ¿no? La externalización, la subcontratación, en donde hay una guerra entre empresas para ser parte de ser contratadas o no por el ayuntamiento, que es una guerra que en realidad acaba bajando cada vez más las condiciones y precarizando cada vez más las condiciones laborales, ¿no? Se podría pensar una salida de acabar con la externalización, ¿no?, y que haya contratos fijos desde el propio ayuntamiento, ya no por no decir otro tipo de sectores laborales como, no sé, los colegios, los monitores, monitoras del IEURA, del que yo pertenezco, que estoy hace 10 años en una empresa terriblemente que precariza a un sector de trabajadoras mujeres que es brutal también, con contratos de 2 horas y media por día, ¿no? Entonces, no sé, creo que habría que pensar por allí, porque estamos hablando de miles y miles de mujeres que están contratadas por empresas que precarizan cada vez más y que lo siguen y lo siguen haciendo cada vez peor. Hi ha més paraules? No? No. Sí. Doncs, en tot cas, sí que donaria la paraula, sí, a la Joana. Sí, Joana. Ai, a la Lorena. Perdona. No, des de Barcelona Activa no tenim competències en tampoc amb tota la contractació que impulsa l'Ajuntament, però sí comentar alguns exemples del que aquesta guia de contractació nova municipal i aquest decret ens comença a permetre fer, que no ho havíem pogut fer mai, que és marcar convenis col·lectius de referència i fins i tot com a d'obligat compliment un determinat conveni i puntuar
per sobre, doncs, millores salarials en relació a aquell conveni, a part de tot el seguiment de clàusules i condicions de treball que comentava la Laura. Això és una línia diferent, nova. Fins ara, la normativa de la contractació pública, el que prima és que l'Ajuntament comprés serveis al millor preu, i això acabava afectant les condicions de treball i de salarials, especialment en aquell tipus de contractes on la seva major part correspon a una prestació de servei. El fet d'incorporar clàusules d'aquest tipus implica que estem incrementant el preu estimat del contracte. És a dir, no hi ha la voluntat. Evidentment, aquest servei costarà més car en termes de preu d'inicial del contracte, però això permetrà dignificar les condicions. Això en termes generals. Després, cada àrea, cada àmbit municipal ha de valorar quin d'aquests serveis són serveis que poden o haurien de ser o no externalitzats, no? O que requereix de la intervenció d'una empresa externa, a vegades especialitzada en un àmbit concret, no? Però sí que la nova eina de contractació municipal tindrà una incidència directa en el que són les condicions laborals de les persones que prestaran serveis a l'Ajuntament, i aquest és, o com a mínim, aquest és el seu objectiu. Sí, jo em permeto afegir que no hem de renunciar a poder fer externalització de qualitat, no? perquè és un instrument més que hi ha de gestió d'allò públic, no? I per fer política pública. Jo penso que és tot un repte, però el potencial transformador, no? Via clàusules de contractació a nivell de mercat de treball més enllà d'allò públic, que allò privat és el que realment és més difícil de transformar, jo penso que és molt interessant. Ara, això sempre ha d'anar acompanyat d'inspeccions i sancions, òbviament, no? Llavors, aquestes són sempre els grans instruments, no?, que han d'acompanyar, però entenc perfectament el que plantejaves, no?, aquesta contradicció, no?, entre per què externalitzar, poder municipalitzar i tinguin un control molt més directe, però jo em nego a renunciar a utilitzar determinades instruments que existeixen perquè estan reproduint desigualtats. O sigui, anem realment a l'origen del problema, anem al canvi estructural, no? I anem, per tant, a aquest potencial transformador via, doncs, en aquest cas, contractació. Podria afegir una cosa? Sí. I no té a veure amb la subcontractació, però sí que té a veure amb el mercat precari que parlàvem i que afecta més a les dones, l'administració pública té un problema, però les empreses privades en tenen un altre. Si heu pogut llegir, heu passat molt ràpid, jo parlava en un lloc de falsos autònoms. Falsos autònoms són persones que estan treballant jornada completa, val? I que en el fons no tenen cap res, no, s'han de pagar la seguretat social per dies, per hores o pel que sigui. I això no és prou inspeccionat, i nosaltres, com a empresaris, des del punt de vista empresarial i des del punt de vista de la dona, perquè afecta la dona, perquè és la majoria de dones les que estan en aquesta situació, no s'hi posa cura. I és incompetència deslleial per part d'un empresari, perquè si tu pagues, si ets responsable, pagues el 31%, i això és una xifra prou gran com per tu no poder competir amb les mateixes armes amb els teus companys empresarials. Això és per una banda. I per l'altra banda, aquestes persones, dones la majoria, perquè no troben una alternativa i s'han d'acollir en això, estan tenint una precarietat absoluta, i d'aquesta no se'n parla mai. I a més no s'inspecciona mai, perquè ens venen a inspeccionar els que ho tenim bé. Però a tots els que, no, els que estan en aquesta situació estan com en un món d'un llim que no és fruit de la inspecció. I crec que també s'ha de madurar des d'aquest punt de vista, i l'administració hauria de fer alguna cosa en aquest sentit. Molt bé, doncs jo vull agrair totes les ponents per les seves intervencions, també a vosaltres, i ara m'indiquen que hi ha una pausa a cafè. No sé, imagino que ja sabeu on, a la banda de dalt. Vale. Moltíssimes gràcies, una pausa a cafè de 20 minuts i després hi haurà el que és la darrera taula. Sí, tomar el cafè, amb molta il·lusió.